Aquesta nit de Castanyada hi haurà molts pallassos assassins a les festes de joves i adolescents que se celebren arreu de la comarca. És una de les disfresses que més s'està venent a les botigues especialitzades, on sembla que la tradició catalana de la castanyera també té els seus seguidors. Bueno, aquest any la disfressa estrella podem dir que és el pallasso assassí, per exemple. Estan buscant també de noia moltes disfresses de calavera i també la disfressa de castanyera. És el que més està demanant la gent aquest any. Però bueno, es venen molts tipus de disfresses i aquí cadascú té els seus gustos, per tant, venem una mica de tot. Tot i que la tradició de disfressar-se a la vigília de Tots Sants és importada, ja fa anys que les botigues que venen disfresses noten com les vendes aquests dies augmenten notablement. Sí, aquests dies hem notat doncs, que està entrant més gent a la botiga perquè bueno, venen les festes de Halloween, la castanyada també, i la gent està buscant disfressar-se i passar-s'ho bé. Pot agradar o no, però cada any està més clar que la tradició anglosaxona del Halloween és una festa que ha vingut per quedar-se.